dins ClassDojo, quan ja tenim tots els alumnes introduïts, el que podem fer és manar-los tasques. Si anem a carpetes, des d'aquí els podrem enviar diferents tipus de tasques. Per començar, el primer que hem de fer és crear una activitat. D'activitats tenim de diversos tipus. Podem fer text, vídeo, foto, dibuix o pujar-los un imprimible. Totes funcionen igual. Posem el títol de l'activitat, els hi escrivim les instruccions i triem el tipus d'activitat. Si els hi posem text, ens retornaran un text escrit. Si els hi posem vídeo, l'app mateix els demanarà que ens retornen un vídeo. Si els hi posem fotos, ens demanarà que els retornen una foto. Dibuix, els hi sortirà un full en blanc perquè puguen dibuixar. I a l'imprimible el que farem serà pujar una fitxa en PDF que quan ells la rebran podran escriure a sobre. Una vegada tenim triat el tipus de feina que volem fer, l'assignem. Podem assignar-lo a tota la classe o podem assignar-lo a alumnes en particular. Si posem imprimible, ens demanarà d'on la podem pujar. Agafarem un PDF i el pujarem. Aquí ens surt el PDF. Un cop l'assignem a la classe i ens surt. Ens surt que han pujat un imprimible amb una feina que es diu text, que no hem revisat cap feina perquè encara no n'han tingut cap, que ne tenim per a corregir però que encara no ho hem corregit i que l'hem enviat a 2 alumnes. Quan ens la retornaran, aquests 2 alumnes passaran a pendents d'aprovació. Com hem dit abans, totes les activitats se creen igual. A partir de crear activitats, el tipus d'activitats que volem donar i assignar-ho a un alumne o a diversos alumnes. D'aquesta manera és com se donen les tasques a través del ClassDojo.